Bueno, si us sembla, mentre es va posant la pantalla, ens presentem primer. Jo sóc la Gemma Enfeda, que de l'àrea consultiva de la Junta de Contractació. Faré una primera petita introducció sobre l'obligatorietat de l'ús de mitjans electrònics en la contractació pública, específicament sobre l'obligatorietat de la presentació electrònica d'ofertes. Creiem necessari tenir coneixement de l'obligatorietat de la llei, que és el punt de partida pel qual doncs, hem dissenyat aquesta eina que avui us presentem. Llavors, en aquesta primera part de la sessió farem aquesta introducció, diguem, dels aspectes més jurídics o més legals de l'obligatorietat. I us explicarem també una miqueta el pilotatge d'Helena que hem fet i que ens ha permès doncs, arribar avui aquí amb aquest punt de partida, diguem, en què podem dir, com ha dit la directora, que l'eina ja està disponible, no?, per ser utilitzada. Llavors farem un descans i a la segona part de la sessió us presentarem l'eina en si. L'Araceli Roca, que és la responsable de solucions de contractació de l'àrea TIC, de l'Apartament d'Economia, de la Vicepresidència d'Economia i Hisenda, farà aquesta presentació de l'eina. Veureu que amb la presentació també hem volgut posar-vos, us posarem uns trossos d'aquest e-learning que comentava d'aquests e-learnings que comentava la directora, que hem elaborat i que volem que siguin la base de la formació del sobre digital, que d'alguna manera s'extengui l'ús a través del coneixement que aquests vídeos donen de l'eina. I també ens acompanya el Peter Muller, que és diguem, un dels desenvolupadors de l'eina de l'empresa DXT, que és l'empresa doncs, amb la que hem col·laborat pel desenvolupament de l'eina. Per si hi ha alguna altra, una altra qüestió així organitzativa, hem pensat que és millor que les preguntes les fem totes al final de la sessió, perquè realment aquesta primera part que jo us explicaré veureu que va molt lligada amb la segona i faré constant referència a que els pronunciaments i les obligacions i les disposicions de la llei ja veurem com quin trasllat tenen, com s'ha fet això, com ho hem construït, no? Llavors, pensem que les preguntes és millor doncs, fer-les totes al final per no haver-vos de dir això, ho veurem després i tal. Per tant, cap a final de la sessió farem potser el descans una miqueta abans i al final de la sessió doncs, farem el torn de preguntes que esperem que hi hagin moltes. Comencem doncs, amb el que és aquesta obligatorietat que comentàvem i bueno, necessàriament hem de partir sempre que parlem de normativa, d'obligacions en matèria de contractació pública, de normativa en matèria de contractació pública, sempre hem de partir de la directiva. No? La directiva de 2014 va ser la que ja en els seus considerants va ser molt clara tant pel que fa als beneficis de l'ús dels mitjans electrònics com pel que fa al mandat. Quan a beneficis assenyala, ja insisteixo en els seus considerants, diguem els avantatges que comporten l'ús dels mitjans electrònics. No? Parla de simplificació evident de la publicació dels contractes, els anuncis dels contractes, parla de l'augment molt important de l'eficiència i la transparència en els procediments de contractació pública i parla de també importantíssim, l'augment de la participació, la possibilitat d'augment de la participació de les empreses en els procediments de contractació pública en tot el mercat interior. Partint d'aquests avantatges, entre d'altres que de fet n'hi ha, estableix l'obligatorietat clara de que els mitjans de comunicació electrònics es converteixin en el mètode estàndard en els procediments de contractació pública i fa una referència expressa a l'obligatorietat de presentació electrònica d'ofertes. Aquesta obligació establerta per la directiva, que va entrar en vigor, la directiva sabeu va entrar en vigor el propi 2014, hi havia a l'abril 2014, hi havia període de termini per a la seva transposició fins al 18 d'abril de 2016, i la directiva establia la possibilitat dels estats membres d'ajornar aquesta obligatorietat
que no obstant això, insisteixo, estava en vigor i calia transposar en aquest termini, la possibilitat dels estats membres d'ajornar aquesta obligatorietat. A octubre de 2018, pel que fa als òrgans de contractació en general, i a l'abril de 2017, pel que feia a les centrals de compra. Aquest ajornament, en el cas nostre, es va fer tàcit, entre cometes, perquè és que no teníem i de fet no tenim encara vigent la llei que transposa la directiva, doncs es va produir un ajornament de facto d'aquesta obligació. I, per tant, partíem d'aquesta data o teníem com a fita màxima aquesta data de 18 d'octubre de 2018, de l'any vinent. Com tots els que ja esteu aquí ja sabeu, ara tenim ja publicada la nova llei de contractes del sector públic, que transposa les directives, tant la de contractació pública com la de concessions, que té una entrada en vigor general de març de 2018 i que estableix, la seva exposició de motius també fa una referència a una decidida aposta per l'ús per l'ús de mitjans electrònics i per la contractació electrònica, i també estableix l'exposició de motius, insisteixo, l'obligatorietat, o avança que la llei estableix l'obligatorietat de l'ús de mitjans electrònics, expressament de la presentació electrònica d'ofertes, avançant la data, diguem, imposada per les directives. Aquesta dicció literal tan clara de l'exposició de motius després realment té un reflex relativament dubtós en el que és el cos de la llei, perquè no és fins a la disposició addicional 15a de la llei que no trobem l'obligatorietat d'ús de mitjans electrònics. I de fet, i específicament, per lo que em refereixo, per lo que estem avui aquí, a la presentació d'ofertes per mitjans electrònics. És a dir, la directiva, la llei, perdó, va fent referència constant a ús de mitjans electrònics o sobre, oferta electrònica sobre, donant una semblant aparença de la doble opció. I insisteixo, no és fins a les disposicions addicionals que no es concreta aquesta obligació de que en els procediments de contractació pública s'utilitzin mitjans electrònics i concretament l'obligatorietat de que els òrgans de contractació exigeixin la presentació electrònica d'ofertes. Per tant, aquella data que dèiem ja passada per les centrals de compra i futura d'octubre 2018 per tots els òrgans de contractació se'ns ha avançat a març de 2018, que és la data d'entrada general en vigor de la llei de contractes. Per tant, com us deia, doncs, la llei estableix, conté diverses referències a l'ús de mitjans electrònics a la llei, lògicament, i per exemple en l'article 63 relatiu al perfil de contractant, doncs es parla de la presentació electrònica d'ofertes, es van fent referències a, lògicament, també publicació d'anuncis, és a dir, sí que hi ha un tractament d'anuncis, de plec, etc., electrònic, no? I aquesta visió, però fins a aquesta disposició addicional no s'estableix, d'una banda, que totes les notificacions i les comunicacions electròniques en els procediments de contractació pública s'han de fer exclusivament per mitjans electrònics, i estableix, no obstant, la possibilitat també de comunicacions orals per determinats aspectes no rellevants o no transcendents, i estableix, com es deia, també l'obligatorietat de presentar ofertes i sol·licituds de participació en procediments restringits, els que s'inicien d'aquesta manera, utilitzant mitjans electrònics. Llavors, fent una mica un repàs de les obligacions que estableix la llei, tant adreçades a òrgans de contractació com adreçades als, diguem, als propis dissenyadors de les eines que han de fer possible aquesta presentació electrònica d'ofertes, doncs veiem els requisits i les obligacions específiques que es contenen. D'una banda, aquesta disposició addicional 15a estableix que els òrgans de contractació i els serveis dependents dels òrgans de contractació han de vetllar perquè en totes les comunicacions, intercanvis d'informació
entre els quals s'inclou la presentació electrònica d'ofertes i la presentació d'altra documentació per part de les empreses, i les operacions també d'emmagatzematge i custòdia d'informació, cosa que estrictament l'eina no conté, que en aquests intercanvis, deia, es preservin la integritat de les dades, la confidencialitat de les ofertes i el secret de les ofertes. La integritat de les dades, entesa com la no manipulació posterior un cop presentats els documents, i la confidencialitat i el secret de les ofertes, doncs, fins que un cop passat el termini de presentació d'ofertes i arribada la data i hora de presentació, s'hagi de tenir accés. Veurem després com l'eina de sobre digital dona compliment a aquestes tres exigències de preservació. Estableix també aquesta disposició addicional una sèrie de mandats pel que fa a les eines i dispositius per la comunicació per mitjans electrònics. Estableix que no han de ser no discriminatoris, han d'estar disponibles de forma general, ser compatibles amb productes informàtics d'ús general també, i no restringir l'accés a les empreses. D'acord? Això pel que fa als dispositius i eines de comunicació per mitjans electrònics. Per tant, parlem en l'àmbit de la Generalitat de l'Enotum, que és l'eina corporativa de comunicació electrònica, i pel que fa a la presentació d'ofertes, doncs, a l'eina de sobre digital. També estableix aquesta disposició addicional que la informació i les especificacions tècniques necessàries per presentar les ofertes, que inclòs el xifratge i la validació, han d'estar a disposició de totes les parts interessades, ser no discriminatoris i ser conformes a estàndards oberts. Aquesta informació de les especificacions tècniques necessàries per fer ús de l'eina de sobre digital és un dels materials de suport que es posarà a disposició, es posa i està ja de fet a disposició de tots els operadors econòmics doncs per conèixer quins són aquests requeriments per fer ús de l'eina. D'acord? Són un dels materials de suport que de fet teniu assenyalats en annex de la presentació, que es posen a disposició de les empreses, com deia, doncs perquè coneguin els requeriments per poder fer ús de l'eina. D'acord? Pel que fa també a l'eina específicament de presentació electrònica d'ofertes, la llei obliga que sigui d'ampli ús, fàcil accés i no discriminatori, diu, o bé que es posin a disposició dels interessats per l'òrgan de contractació. En el nostre cas, tractant-se d'una eina corporativa, una eina web, una eina integrada amb la plataforma de serveis de contractació pública, doncs està clar que estem en el segon supòsit en què posem a disposició de totes les empreses interessades en participar en qualsevol licitació, doncs hi ha l'eina perquè puguin presentar les seves ofertes per a aquests mitjans. Pel que fa també als sistemes de comunicació i als mitjans d'intercanvi de documentació i emmagatzematge d'informació, es torna, diguem, a establir l'obligatorietat de que es garanteixi de forma raonable, es diu, la integritat de les dades, que només els òrgans competents en l'data assenyalada puguin tenir accés i que en cas d'infracció d'aquestes obligacions doncs, quedi, diguem, una constància. L'obligatorietat de la integritat de les dades trameses, com us deia, la garanteix l'eina a través dels mitjans que en la segona part de la sessió veurem, que només els òrgans competents en l'acta assenyalada puguin tenir accés al contingut de les ofertes, també ho dona, d'una banda, la pròpia eina de sobre digital, que garantitza que no s'accedeix al contingut de les ofertes fins que arriba la data i hora, ja veurem també com, i ja veurem també que amb una garantia de quatre ulls. I el fet de que només els òrgans competents puguin tenir accés queda garantit mitjançant la integració de l'eina amb la plataforma de serveis de contractació pública. A través de la part de gestió de l'eina, doncs l'administrador d'òrgan defineix els rols de cadascuna de les persones i es defineixen doncs, quins accessos podran tenir i quin paper podrà tenir cadascun dels participants
pel que fa a les ofertes rebudes. També estableix la disposició addicional setzena de la llei que s'ha d'oferir les eines de presentació d'ofertes han d'oferir prou seguretat davant dels virus informàtics. El que fa l'eina és tenir, diguem, a través de la integració amb la eina corporativa de detecció de virus, de l'antivirus, diguem, corporatiu de la Generalitat, totes les ofertes passen per aquest antivirus abans, diguem, de poder ser obertes. Pel que fa a comunicacions i notificacions entre l'òrgan de contractació, importantíssim que l'eina, en aquest cas parlem de Notum, que insisteixo està integrat amb la plataforma de serveis de contractació pública i per tant també es farà servir a través de l'eina sobre digital, doncs que quedi constància que aquestes eines de comunicació, la Notum en aquest cas, deixi constància de la data i hora d'enviament, de la integritat del contingut de l'enviament, de la comunicació o la informació tramesa i de la identitat de la persona remitent. Pel que fa als nivells de seguretat que s'han d'exigir en cadascuna de les fases que estableix la llei, que són els òrgans de contractació els que l'han d'establir, caldrà veure si es fa referència a l'utilització de l'Enotum com a notificació electrònica estrictament, com la notificació amb l'acusament de rebuda amb el paper rosa, diguem, o blau típic que ens oferia l'operador Correus, o bé a través de comunicació electrònica, d'acord? O sigui, no notificació o comunicació en funció de la base de la fase del procediment en la que ens trobem i del tipus, diguem, d'acte que volem notificar o comunicar. Estableix també la llei, fa una remissió a una ordre del Ministeri per establir les condicions de signatura electrònica en els procediments de contractació pública. En el nostre cas hem de tenir en compte que el decret llei 3/2016 de mesures urgents en matèria de contractació pública estableix tant per l'administració de la Generalitat com per les entitats locals i el seu sector públic que l'ús, diguem que en els procediments de presentació electrònica d'ofertes la signatura requerida és suficient amb una signatura electrònica avançada basada en un certificat qualificat o reconegut. Per tant, aquest és ara el nivell de seguretat de signatura electrònica que nosaltres tenim vigent. Caldrà veure l'ordre del Ministeri també quines previsions conté pel que fa a signatura electrònica. La disposició setzena també fa referència a que aquestes múltiples referències que us comentava que fa la llei a la presentació d'escrits i de documents, que no obsta que aquesta presentació es faci per mitjans electrònics, és a dir, quan la llei utilitza el concepte doncs, els documents o la presentació d'escrits i tal, que lògicament, com no pot ser d'una altra manera, no obsta que aquests documents es presentin per mitjans electrònics. Conté també la llei dues previsions bastant importants i que creiem que s'han de tenir en compte, hem tingut en compte a l'hora de fer l'eina i creiem que heu de tenir en compte a l'hora d'elaborar els plecs. La primera d'elles és la possibilitat de que les empreses, en comptes de presentar tota l'oferta, tots els documents que comporten la seva oferta dintre del termini de presentació d'ofertes abans de la data i hora fixades, per al cas de perill o el cas de tractar-se de documents molt pesants, la disposició addicional de la llei i l'eina permeten que es trameti en primer terme l'empremta digital del document, més el resum, diguem, criptogràfic del document, que són les dades lligades al document i que l'identifiquen, i durant les 24 hores posteriors a la finalització d'aquest termini de presentació d'ofertes, que aportin el document en si. D'acord? Per tant, que amb aquesta primera tramesa únicament
del resum criptogràfic de l'oferta o d'algun dels documents de l'oferta dintre el termini, lògicament es considera correctament presentada l'oferta, tenint les empreses aquestes 24 hores posteriors per acabar de fer l'enviament de tots els documents estrictament. Es preveu expressament també que si en aquestes 24 hores no arriben les empreses a pujar aquests documents que els hi falten, doncs l'oferta s'entén retirada. Molt important en aquest punt tenir en compte i fer-ho també saber així a les empreses la importància de la integritat dels documents. I la integritat, us deia abans, entesa com la no manipulació dels documents, com que la no alteració del contingut dels documents, però tenir en compte també que encara que no es canvi substancialment un document, únicament pel fet de fer un guardacomo, d'acord, fer una nova còpia, un nou desament d'un document, el resum criptogràfic d'aquell document ja canvia i ja no és exactament el mateix que l'anterior versió, d'acord? I això doncs té la seva rellevància entre d'altres moments, ho hem vist també en la fase de pilotatge, amb altres situacions, però ara específicament pel supòsit que comentem, doncs la rellevància de que el document que es puja a les 24 hores posteriors lògicament ha de coincidir exactament el resum criptogràfic d'un document el pujat inicialment dintre de termini respecte al que es puja en posterioritat. Per tant, molt important, insisteixo, l'avís a les empreses de que els documents, un cop enviats o bé el resum criptogràfic o bé el propi document en si, doncs no fer absolutament cap alteració d'aquells documents. I una altra previsió també interessant de la disposició addicional, aquesta ja no afecta estrictament a l'eina, però sí és important tenir-la en compte a l'hora de l'elaboració de plecs, és la possibilitat de que les empreses presentin una còpia de seguretat en suport físic de les ofertes que han presentat a través de mitjans electrònics, en aquest cas a través de l'eina que us presentem. Diu la disposició addicional d'acord amb el que hagi establert l'òrgan de contractació. Per tant, caldrà veure en el plec si s'habilita aquesta possibilitat, com s'habilita, etc. Pel que fa més diguem, requisits establerts per la llei, es diu que els formats admissibles de documents s'han d'indicar en l'anunci o en el plec, s'han d'ajustar especificacions públicament disponibles i s'ha de garantir, doncs, lògicament, la plena accessibilitat per part de tot qualsevol, tant dels òrgans de contractació com dels òrgans de fiscalització i fins i tot de les pròpies empreses interessades o de tots els interessats en l'expedient durant tot el termini que s'hagi de conservar. Respecte de formats admissibles, potser després en la segona part de la sessió també parlarem més, però sapigueu que l'eina de sobre digital admet tots els formats de més ampli ús, des de Word, PDFs, Excel, vídeos, etc. Concretarem potser després una miqueta més. I una altra previsió també que conté la llei, que ja es contenia amb el TRFOS, és la possibilitat de que els plecs exigeixin, que exigiuen els plecs, que en el cas de presentació electrònica d'ofertes, doncs les empreses hagin d'estar inscrites en el RELI o en el ROLECE, en el Registre Electrònic d'Empreses Licitadores, o bé l'estatal o bé l'autonòmic. Pel que fa a l'eina, diguem, de tramesa ja estrictament, no de notificacions i comunicacions que parlàvem abans, parlàvem de l'enòtum i la necessitat de deixar fafaença de la data i hora de la persona destinatària, no, perdona, de la persona emissora de la comunicació, doncs ara pel que fa estrictament ja a dispositiu o eina de recepció electrònica d'ofertes, s'estableix també l'obligatorietat, lògicament, de que deixi constància precisa de la data i hora exactes de tramesa i de recepció de la documentació. Aquesta determinació, aquesta concreció ens la dona el fet de que
la plataforma estigui integrada amb els diferents registres d'entrada i sortida tant de la Generalitat, en l'àmbit de la Generalitat pel Sercat i en l'àmbit local pels registres respectius. També s'estableix l'obligació, se'ns obliga que aquesta eina pugui garantir raonablement que no tingui accés a les dades i als documents tramesos cap persona que no estigui autoritzada, i sobretot també abans que finalitzi lògicament el termini de presentació d'ofertes. També això, com veurem en la segona part de la sessió, doncs, l'eina té els mecanismes per garantir doncs, el no accés i la no possibilitat d'obertura fins arribada a la data i hora de termini de presentació d'ofertes. També ha de garantir que només les persones autoritzades puguin fixar i modificar dates d'obertura de meses, accedir a la totalitat o part de les, dels documents presentats, accedir ja un cop oberts els documents a tots o a parts d'aquests documents. Aquestes obligacions, aquestes restriccions, també ens les dona, com us deia abans, el fet de que l'eina estigui integrada amb la plataforma de serveis de contractació pública i la definició dels diferents rols dintre de l'eina de gestió que es poden establir, amb els diferents accessos i les diferents possibilitats per cadascun d'ells, no? Estableix també la llei que en el cas de que s'infringeixin aquestes limitacions, aquestes restriccions d'accessos, doncs que siguin perceptibles aquests intents d'accessos indeguts. I també l'eina disposa, doncs, com veurem, de mecanismes d'alerta per deixar constància d'aquests intents o d'aquests accessos indeguts. Per tant, tenint en compte, lògicament, i partint de la base de totes aquestes obligacions establertes per la llei, doncs, i per avançar el compliment i per garantir que a la data fixada per la llei, que és, com dèiem, març de 2019, doncs, realment es compleixi amb l'obligació de presentació d'ofertes per mitjans electrònics, doncs, hem dissenyat, com dèiem, aquesta eina que després us mostrarem, que és una eina web, com també ja he dit, integrada amb la plataforma de serveis de contractació pública. Veiem aquí que garanteix la confidencialitat del contingut de les ofertes, com no podia ser d'una altra manera, i addicionalment a la confidencialitat doncs, també garanteix, com hem dit, doncs, la integritat, etc., tota la resta de requisits. Aquesta eina desenvolupada per la Junta Consultiva, juntament amb l'àrea TIC del Departament d'Economia, per l'empresa DXT i sota la coordinació de la Direcció General, doncs requeria, diguem, l'aplicació informàtica requeria d'aprovació mitjançant ordre del conseller, i aquesta aprovació es va dur a terme aquest estiu per aquesta ordre que us comentem i que és la que recull aspectes com ara, addicionalment, aspectes molt tècnics, diguem, d'integracions i de especificacions tècniques de l'eina, doncs recull, per exemple, també el nivell de signatura electrònica requerit que us comentava abans que fixa per l'àmbit de Catalunya el Decret Llei 3/2016. Llavors, un cop vistes totes les exigències que conté la llei, tant per a empreses per presentar obligatòriament les seves ofertes per mitjans electrònics, amb determinades excepcions, no només manté les excepcions, però hi ha determinats casos en què les empreses no tindran obligació, millor dit, els òrgans de contractació no tindrem obligació d'exigir a les empreses que presentin les seves ofertes per mitjans electrònics. Per exemple, en el cas que s'hagin de presentar maquetes o en el cas que per motius de seguretat no es consideri convenient l'ús d'aquests mitjans, doncs la llei, derivat de la pròpia directiva, estableixen excepcions a aquesta obligatorietat. Doncs bé, deia que partint de tots aquests requeriments tècnics i un cop aprovada l'ordre d'aprovació de l'eina,
us volíem explicar una mica com va anar per sobre, com havia anat, com ha anat la fase de pilotatge, que ens ha permès, doncs, com us deia al principi de la sessió, arribar avui aquí podent afirmar que l'eina Sora Digital, doncs, està disponible i es pot començar a utilitzar per part de tots els òrgans de contractació a partir d'ara. Els objectius d'aquesta fase de pilot que vàrem dissenyar, doncs, era en primer terme, lògicament, validar que l'eina que havíem construït funcionava correctament i que responia a les necessitats dels òrgans de contractació, de tots els òrgans de contractació, específicament dels que participaven en el pilot, que representaven a tots els òrgans, detectar possibles millores, com efectivament es va produir, després comentarem, definir l'estratègia de com després fer el desplegament, perquè tots els òrgans de contractació de la Generalitat i fins i tot de l'àmbit local i dels sectors públics respectius puguin fer ús d'aquesta eina, definir com havia de ser el pla de formació, que després també comentarem alguna pinzellada, la directora ja ho ha avançat en la seva presentació, que volem que es basi, doncs, molt en materials d'autoaprenentatge, de learning, després ho comentarem, i definir també, doncs, el model de costos del projecte. Les entitats que van participar en aquest pilotatge van ser aquestes tres entitats, la Comissió Central de Subministraments, l'ICS, Infracat, la Diputació de Barcelona, el Consorci AOC i el CETITI. Vàrem intentar fer, com veieu, una selecció, entre cometes, d'entitats participants que fossin heterogènies, i com veieu tenim també a part a la Comissió Central de Subministraments, perquè la seva obligatorietat d'ús de mitjans electrònics li requeria fer-ne ús ja en aquell moment, i també, doncs, altres grans compradors com l'ICS, etc. El pilotatge el van començar al març de 2017 d'aquest any i l'hem acabat ara a l'octubre. Llavors, aquest pilot l'hem fet amb... O sigui, la fase de pilotatge i de l'ús de l'eina l'hem fet amb expedients reals, amb expedients publicats a la plataforma, amb expedients en què les empreses, doncs, ja participaven i en què realment, doncs, s'acabava adjudicant i formalitzant un contracte. I han format part del pilotatge finalment 8 expedients de 6 licitacions i s'han presentat, com veieu, 51 ofertes. Veieu que algunes de les licitacions, per exemple, la CCS va arribar a tenir pràcticament un 93% de participació d'empreses utilitzant l'eina de sobre digital. L'ICS es va aproximar al 40%, Infracat també va tenir una d'un 50%, l'altra d'un 30%. Això tenint en compte que eren licitacions de pilotatge, com dèiem, i en què a les empreses se'ls donava l'opció de presentar-se en paper i electrònicament. És a dir, les empreses no tenien obligació de fer ús de l'eina i varen optar, després d'haver rebut la formació i de tenir els materials de suport, etc., varen optar, varen atrevir, varen veure que era senzilla i que era fàcil i van fer ús de l'eina amb aquests percentatges, insisteixo, que són bastant elevats. Durant el pilot es va fer, com us deia, formació a les empreses, però també als òrgans de contractació i als membres de les meses de contractació. Es va donar també, com no pot ser d'una altra manera, un suport personalitzat tant a òrgans també com a empreses, i es va publicar aquest material de suport que comentava, que també teniu disponibles a la part final de la vostra presentació. Com us deia, doncs, es van arribar a rebre 51 ofertes mitjançant sobre digital amb aquests 8 expedients que van formar part del pilot. Es va fer un enviament d'enquestes de satisfacció, que també la directora comentava al principi, que ens ha donat, doncs, una visió de quina rebuda i quina percepció han tingut les empreses participants en aquests expedients de l'eina, tant les que van optar per presentar les seves ofertes utilitzant l'eina de sobre digital com les que van optar per fer l'enviament de la seva oferta en paper. Els van passar l'enquesta a totes les empreses.
I bueno, amb aquest pilot doncs, vàrem extreure unes conclusions que una mica us comentarem ara per sobre i que ens han permès doncs, establir quina és l'estratègia de desplegament de l'eina que considerem adequada, que també comentarem ara, i quin és el pla de gestió del canvi que requereix doncs, aquest canvi realment substancial de passar d'una licitació majoritàriament en paper, sobretot pel que fa a empreses. Nosaltres ja tenim el GEC, ja tenim el TEC, estem potser més acostumats a tenir l'expedient de contractació o fer ús de mitjans electrònics en la contractació, amb la pròpia plataforma també, però de cara doncs, sobretot a les empreses, no? Doncs, a començar a fer ús d'aquesta eina. Les principals conclusions d'aquest pilot que hem extret són aquestes que us hem posat. Bàsicament, la primera, molt important, que l'eina és percebuda com fàcil d'utilitzar, que aquesta ha sigut la sensació, la impressió que han tingut tant les empreses com els òrgans de contractació, que les empreses han participat, hi ha hagut un alt nivell de percentatge d'ofertes presentades amb aquesta eina i que, a més, el suport que ha requerit la presentació d'aquestes ofertes no ha estat molt elevat, no s'han rebut masses consultes, masses incidències fins i tot per la presentació de les ofertes. Per tant, això ens porta a concloure doncs, que és una eina, com es deia, fàcil d'utilitzar. El pilot tenia aquell altre objectiu que comentàvem de validar l'ús de l'eina i com a conclusió del pilotatge o com a resultat diguem, del pilotatge doncs, s'han detectat una sèrie de millores d'usabilitat de l'eina que lògicament s'han implementat ja en una segona fase de moltes d'elles, en una segona fase de l'eina i que, per tant, doncs, bueno, ens permeten anar millorant, ens han permès millorar l'eina un cop es posa, diguem, a disposició de les empreses i dels òrgans, no? Se'n fa ús. I una tercera conclusió una tercera conseqüència que s'ha vist en la fase de pilot i que també ha requerit una actuació que ja s'ha dut a terme és la necessitat de separar les infraestructures tècniques de sobre digital i de plataforma, per tant de millorar-ne el rendiment i bueno, a garantir diguem, una correcta prestació del servei. Aquesta separació també s'ha fet durant aquest mes de novembre. Per tant, la conclusió final general, el més important, doncs, és que l'eina doncs, està disponible doncs, per ser utilitzada pel seu desplegament i per ser utilitzada per part dels òrgans de contractació. En la fase de pilotatge també s'han posat de relleu i s'han extret altres conclusions, com per exemple doncs, la necessitat d'analitzar i de tenir en compte en els plecs tota una sèrie d'aspectes jurídics que es deriven d'aquesta nova manera de presentar les ofertes i que cal tenir en compte en els plecs, no només exigències o requisits, sinó també possibles recomanacions, empreses, alertes, etc., bones pràctiques. De tot això, la Junta Consultiva de Contractació sabeu que tenim unes guies de redacció de plecs disponibles per tots els òrgans de contractació. Lògicament, quan fem l'adaptació a la nova llei de contractes, inclourem també tots els aspectes que considerem necessaris o convenients a incloure en els plecs. Específicament en general totes les novetats de la llei específicament per a la presentació electrònica d'ofertes. De fet, amb els pilots també es va consensuar una sèrie de clàusules, d'alguna manera el contingut que havien de tenir els plecs relatius o vinculats amb la presentació electrònica d'ofertes. I us dèiem també, avançava la directora en la seva presentació i em sembla que també he comentat abans, doncs que aquestes enquestes que hem tramès tant a òrgans de contractació com a empreses doncs, ens han permès constatar
que la percepció de l'eina per part de les empreses, doncs, que ha estat bona, que l'han trobat majoritàriament senzilla, amb un 70%, una percepció positiva tant del temps de resposta de l'eina com de la facilitat de navegació i d'ús, el disseny, etc. Un 92% de persones que han respost l'enquesta tenint aquesta percepció positiva. I aspectes que vàrem demanar a les empreses que ens assenyalessin com a importants o destacables en l'ús de mitjans electrònics i aspectes destacables, avantatges. Els vam demanar també inconvenients i certament d'inconvenients a l'ús de mitjans electrònics pràcticament no hi van haver pràcticament respostes en aquest sentit. Sí que d'avantatges es van assenyalar bastants. Bàsicament la reducció de costos a l'hora de preparar les seves ofertes, la facilitat d'ús de l'eina una altra vegada, l'estalvi del temps a l'hora tant de preparar com de fer l'enviament i, molt important, la percepció de les garanties de seguretat que van tenir de l'eina, que era un aspecte, doncs, era un aspecte que ens interessava molt saber com havien percebut, i realment tant empreses com òrgans de contractació, doncs, han percebut que efectivament l'eina, doncs, dona aquestes garanties de seguretat fins i tot més que el paper. Llavors, ja per anar acabant, comentar-vos que el pla de desplegament que hem dissenyat sobre la base o tenint en compte aquesta fase pilot, doncs, es centra en, us volem destacar tres punts. El primer, pel que fa molt important a l'ús de l'eina, la Comissió Central de Subministraments, que, com us he dit, ja va formar part del pilotatge, ja n'està fent ús, ha fet altres licitacions posteriors ja a les pròpies del pilot. I pel que fa a la resta d'òrgans de contractació, que tenen l'obligatorietat, no teniu l'obligatorietat fins a març de 2018, doncs les entitats participants del pilot, que ja van fer les licitacions del pilotatge utilitzant l'eina, doncs la poden continuar utilitzant, la continuen utilitzant, de fet, ja n'estan fent ús algunes d'elles. I la resta d'entitats, de la resta d'òrgans de contractació de departaments de la Generalitat i d'entitats del sector públic, podeu començar a fer servir també l'ús de l'eina. Us demanem que feu una prèvia comunicació a la bústia de suport, per fer el seguiment de l'ús de l'eina, per fer un seguiment de quantes entitats l'esteu començant a fer i també, doncs, per garantir la coordinació dels mitjans de suport, etc. Pel que fa a l'àmbit local, el Consorci AOC, doncs, ha d'establir l'estratègia de desplegament en aquest àmbit. Llavors, addicionalment a aquesta comunicació que us demanem que feu quan comenceu a fer ús de l'eina, també hem posat a disposició en aquesta fase inicial un calendari compartit. De moment hem utilitzat una eina molt senzilla perquè assenyaleu les dates de quines licitacions amb sobre digital teniu programat fer i ens assenyaleu les dates, els terminis de finalització de presentació d'ofertes, que són les dates on habitualment les empreses presenten ofertes, perquè ja us avanço, faig un parèntesis, que el pilot ens ha permès demostrar també que el fet de que les empreses apuren a l'últim minut per presentar les ofertes, això no varia del paper respecte a l'electrònic. Això és una cosa que hem constatat també amb el pilot. Doncs deia que com que sempre l'últim dia de presentació d'ofertes és el dia, doncs, fatídic, doncs que us demanem, sobretot a l'inici de l'ús de l'eina, doncs que ens assenyaleu aquestes dates en aquest calendari compartit, també perquè vosaltres mateixos veieu, doncs, quines dates de moment, doncs, poden estar ja en moltes licitacions o en molts terminis. I el suport a usuaris de l'eina, doncs, es farà a través del SAUTIC. Pel que fa al pla de formació, ja ho hem avançat, però ho repetim. Òrgans de contractació, la nostra idea és que la formació, que el coneixement de l'eina es basi molt, com ja he dit, en
mecanismes i amb els materials de suport i d'autoaprenentatge. Per tant, amb els vídeos que avui, després de la pausa, us passarem algunes parts que expliquen pas a pas cadascuna de les actuacions que cal fer tant òrgans de contractació com empreses i tant òrgans de contractació per preparar la licitació com per després, en una segona fase, obrir, fer l'obertura dels sobres, com a les empreses on s'han presentat les ofertes. Farem alguna sessió de presentació com aquesta que estem fent avui, farem previsiblement alguna altra, perquè ja tenim coneixement que hi han hagut persones que han volgut assistir a aquesta i no han pogut. Tenim també previst fer tallers pràctics sota demanda, amb els quals se'ns assenyalin d'avançada els aspectes específics pràctics que es volen tractar, i llavors s'anirien programant previsiblement amb una periodicitat quinzenal aquests tallers en funció, insisteixo, de la demanda que vosaltres ens aneu manifestant. I teniu també disponible per, no és estrictament formació, però sí és coneixement de l'eina, un entorn de proves a preproducció a plataforma, perquè pugueu començar a anar aprovant, anar veient l'eina com va. Llavors, pel que fa a les empreses, el pla de formació volem també basar-lo en aquests materials d'autoaprenentatge que comentàvem, fonamentalment els vídeos, també preguntes freqüents, també tindran a la seva disposició això, les preguntes, els vídeos, aquell document que us comentava abans dels requeriments tècnics que necessaris per presentar les ofertes, tota una sèrie de documentació que posarem a disposició de les empreses a la plataforma o a la web de la Junta. I també hem cregut que pot ser convenient que en les sessions presencials que feu els òrgans de contractació amb les empreses, tant si es tracta de consulta preliminar de mercat com si es tracta de sessió de presentació a qualsevol, diguem, actuació prèvia que feu de les licitacions, que previsiblement amb l'entrada en vigor de la nova llei, per exemple, consultes preliminars al mercat sembla que se'n extendrà l'ús, hem pensat que amb aquestes sessions vosaltres mateixos podríeu fer una petita presentació de l'eina a les empreses, que ja seran, a més, tindreu a davant a les empreses específicament interessades en la vostra licitació, tenint aquests materials d'ajuda, etc., els pugueu donar a conèixer a l'eina i fer una formació, una presentació, una introducció a l'eina, o únicament donar-los a conèixer i assenyalar a les empreses, que insisteixo que ja les teniu allà davant, de quins materials disposen, etc. I les empreses també tindran una licitació de proves a plataforma, tenen i continuen tenint una licitació de proves el mateix, perquè elles puguin anar provant i així en l'últim moment, l'últim minut de presentació de l'oferta, hagin pogut, com a mínim, tenir provada l'eina. Fins aquí aquesta primera part, així més de la llei i més del pilot. Si us sembla, no sé quina hora és, però bueno. D'acord, fem la pausa de mitja hora, no?